A les passades eleccions municipals es produïa un canvi en el consistori municipal. Després de 32 anys de govern socialista, Carles Pellicer aconseguia convertir-se en el primer alcalde convergent. Des de Reus a prop, analitzem com han estat els primers 100 dies d'aquest nou govern. Però què ha passat en aquests 100 dies a Reus? La ciutat rep una allau de turistes russos interessats per l'obra modernista. El club de futbol Reus Deportiu puja a segona B. L'Ajuntament posa 8 bancs a la plaça del Mercadal. El nou govern viu i organitza les dues primeres festes majors. Es coneix que 5 empreses amb participació de capital municipal rebran auditories en els propers mesos. Finalment, hi ha un canvi en el nou cap de comunicació de l'Ajuntament de Reus. I els infants de les parcel·les cases recuperen el tobogan Tobi. Parlem amb dos coneixedors de l'actualitat de la ciutat perquè ens expliquin com han vist ells els primers 100 dies de govern de Convergència i Unió i el Partit Popular. Doncs amb aquests primers 100 dies jo crec que passa una mica com quan comences amb una feina nova, que la cadira que et donen és una cadira que es coixa, tens uns nòvios, que diguem que els dos partits que estan a govern s'estan fent nòvios mentre és la campanya. En el moment en què es casen comencen a sortir els primers rostres, però la situació, crec que per ells el més dur que s'han trobat ha sigut la situació actual, la situació que ens havia deixat l'anterior govern. A partir d'aquí s'ha fet el que s'ha pogut. Tampoc no crec que s'hagi desplegat excessivament el pla de govern, més aviat penso que estan ficant, o vull pensar que estan ficant les bases per tirar endavant amb els propers mesos, amb els propers anys, un govern a la ciutat. Ara mateix crec que no s'han fet gaires projectes. La sensació que tinc és que encara hi ha una manca bastant important de coordinació interna, sigui perquè perquè no s'han pogut incorporar tots els professionals que es volien incorporar, i s'està fent una mica de neteja del que hi havia anteriorment. La valoració, diguem que compleix expectatives, però no està sent ni excel·lent, ni crec que sigui molt per sota del que s'esperava inicialment. Destacar potser l'obra de govern, l'obra de no govern, l'obra d'oposició d'algun dels partits que acaben d'entrar a l'Ajuntament, com per exemple el David Vidal, que crec que ho està fent molt bé amb uns plantejaments molt sòlids, probablement molt més sòlids que el que sembla que el govern està tenint. Queda clar que molt possiblement l'anàlisi de la realitat de l'Ajuntament de Reus no la puguem fer encara a partir d'aquests 100 dies de gràcia que s'acostumen a donar en tots els ajuntaments. Bàsicament perquè hi ha una sèrie de condicionants que em sembla específics en el cas de Reus i que precisament el que fan és condicionar que aquesta anàlisi es pugui realitzar d'una manera acurada. Venim d'una realitat de 32 anys, concretament, de govern d'una tendència molt marcada, molt clara, i era lògic que en 100 dies no n'hi hagués prou per poder canviar les dinàmiques internes i externes pròpies d'un consistori d'aquestes característiques. Per altra banda, també cal fixar-nos en l'oposició, una oposició nova, perquè hi ha un partit, el socialista, principal partit de l'oposició, que no està acostumat a desenvolupar aquest paper, que necessita també un procés d'adaptació, i hi ha dues forces, una de nova, perquè realment només té poc més de mig any, que és Ara Reus, que necessita definir moltes coses, no només quina és la línia que segueixen a l'Ajuntament, sinó fins i tot quina seria la seva màxima a nivell de partit polític. Hi ha molta feina a fer encara a nivell intern dins d'Ara Reus, i després la CUP, que malgrat que tingui una estructura molt més ben entrenada, fins i tot a nivell nacional, és lògic que, especialment en David Vidal, ha de poder pair el que és aquest Ajuntament, la complexitat d'aquest Ajuntament, que no és un Ajuntament qualsevol. Estem parlant del segon pressupost de Catalunya, i això també fa que evidentment necessitis un temps per acabar-te de situar. Per tant, jo demanaria una mica més de calma, una mica més de temps. Això no vol dir que no s'hagi de fer la feina, i també s'ha de canviar una mica el missatge, vendre més optimisme, fer pujar l'autoestima de la gent de Reus, que de vegades tenim la sensació de viure en una ciutat on només hi ha deutes i tobogans espatllats. El nou govern, constituït el passat 10 de juny, sorgia arrel del pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular de Catalunya, dues forces a priori diferenciades que van arribar a un acord de govern. Parlem amb Carles Pellicer, alcalde, i Alicia Lagret, primera tinent d'alcalde, perquè analitzin la feina feta en els primers 4 mesos. I a més 100 dies en els que hem pogut prendre el pols a l'Ajuntament, en primer lloc, i també a la ciutat, perquè aquest govern, de fet, són 70 dies reals els que porta treballant, no?
Hem pogut copsar quina és la situació econòmica, que és el que més ens preocupa en aquest moment, i també actuar en alguns àmbits en els que considerem que calia fer-ho. Amb això hi ha una situació clara, que és la d'actuar sobre la despesa, unes propostes d'austeritat, i per tant en aquest moment el que més ens preocupa és que el 2012 elaborar uns pressupostos que estiguin adequats a la situació, veient que econòmicament l'Ajuntament té una situació complicada. També, però, estem esperançats i il·lusionats en el sentit que, malgrat tot el que ens hem trobat, sabem que ens en podem sortir. Això ho estem fent els 16 regidors que conformen el govern, en què estem elaborant no només els pressupostos, sinó que també estan actuant cada un d'ells en diferents regidories, com per exemple li posaré que en l'àmbit de l'educació o ensenyament el curs ha començat amb tota la tranquil·litat, potser dels cursos més tranquils que s'han iniciat en els darrers anys, com també en l'àmbit de serveis socials estem actuant d'una manera buscant la màxima sensibilitat amb les persones que estan patint, perquè és cert que a Reus en aquest moment hi ha moltes famílies que tenen problemàtiques importants per poder arribar a final de mes, i amb això també estem fent una acció important d'actuació. En 100 dies aquest govern ha començat a caminar, però és evident que necessitem més temps per començar a visualitzar accions concretes. En 100 dies quasi no hem tingut temps de fer res. El que sí que hem fet és un anàlisi profund de la situació. Ens hem trobat amb una situació econòmica complicada, amb un deute de prop d'uns 200 milions d'euros, amb un dèficit de que si no fem res tindríem a final d'any un dèficit de pràcticament 14 milions d'euros, i estem adoptant les mesures correctores per evitar aquest desfalt que hi ha entre ingressos i despeses en aquests moments. Fins ara s'havia estirat més el braç que la màniga, i el que fem ara és un exercici de responsabilitat, d'austeritat i de reducció de la despesa, igual que el fan les famílies a casa seva, que si hi entren menys ingressos han de reduir les despeses, doncs el mateix estem fent a l'Ajuntament. Resultats d'això: hem aprimat l'administració, teníem un entramat municipal especialment dens i especialment ampli, amb una reducció de càrrecs directius que suposen uns 620.000 euros anuals d'estalvi. Això és una xifra molt important. Estem reduint altres aspectes de l'administració, estem fent un pla d'ajustaments pressupostari per arribar. Hem hagut de fer front a factures, com es va saber, de FECSA, de proveïdors que s'havien de fer front, i la veritat és que estem motivats, il·lusionats i amb moltes ganes de demostrar que el canvi ha valgut la pena, que no estirarem més el braç de la màniga, sinó que serem molt austers, molt realistes. No seran els anys de les inversions, seran els anys de la imaginació. En Carles Pellicer i l'Alicia Alegret ens han parlat de la feina feta en aquest període i de la situació econòmica que s'han trobat. Però què en pensen els partits de l'oposició? Socialistes a Reus assistim en aquests 100 dies amb una valoració sobretot de molta preocupació. Estem preocupats en primer lloc per les famílies. Moltes han de veure com no poden tindre les beques i els ajuts al menjador, i moltes altres famílies estan encara esperant les beques per poder anar a llars d'infants, i per tant això fa difícil que puguin lligar la seva vida professional amb la cura dels seus fills. Això amb els socialistes no passava. Estem preocupats també per tot el que fa a les polítiques d'ocupació. Encara ara estem esperant realment que ens diguin quines són les directrius en les polítiques d'ocupació, i fins i tot l'únic que fan és tirar ombres sobre les empreses i els motors que nosaltres havíem creat per crear aquesta ocupació i aquests llocs de treball. Sí, una acció hem vist, que és la reducció dels cursos de formació a Mascarandell. Nosaltres, els socialistes, sempre havíem entès que la formació és la base per a la futura gent que ha d'entrar al món de treball o fins i tot per continuar formant-se. També preocupats per la promoció de ciutat. La promoció de ciutat, que assistim només a uns bancs i unes jardineres a la plaça Mercadal, quan tenim temes potents que havíem desenvolupat, com és el Gaudí Centre i altres accions que han tirat endavant el nostre comerç i del qual n'estan orgullosos els nostres comerciants. La nostra valoració des d'ara Reus d'aquests 100 dies de govern és una valoració que és molt tendra. 100 dies és poc i un estiu pel mig, però nosaltres hem dit que era un aprovat d'un 6,5. I per què un 6,5 només? Perquè nosaltres hem vist que a moltes coses nosaltres estem d'acord, per això al ple ho hem demostrat, però
també cal destacar que ells han fet alguna cosa que no ens ha agradat, com a excloure la societat civil de llocs molt importants, com la Innova, com Redesa, com el Consorci de Turisme que se'l volen, diuen, carregar. I crec que la societat civil en aquest moment és el que més li fa falta en aquest Ajuntament. Col·laboració de tota la ciutat, de totes les forces polítiques, per aquest moment de crisi, que quan qualsevol mitjà de comunicació la gent s'esperpanta, el que falta és sumar per la ciutat i sumar per Reus. I nosaltres estem per això, nosaltres estem per sumar, vigilant l'equip de govern i de forma seriosa. Aquests 100 dies de govern som conscients que hi ha poc marge per fer una valoració objectiva. El que sí que hem pogut comprovar que hi ha bona voluntat sobretot d'arribar als veïns pel que fa a matèria de via pública, però en tot cas sempre s'ha fet a través de la figura de l'alcalde i deixant de banda els que són els procediments que fins ara se feien servir, que és per exemple l'OAC. Sí, per una part tenim en aspecte de via pública que sí que s'està atenent a la ciutadania, però no a través dels canals que són els que tradicionalment han servit per això i que són els que a curt termini s'han de potenciar. Per altres qüestions han contrastat el seu model de transparència amb el nostre i seguim treballant per tirar endavant el que nosaltres creiem que ha de ser una de les prioritats tant de la CUP com del govern, que és la transparència. En aquest sentit, com deia abans, també creiem que hi ha poc temps per fer aquesta valoració objectiva, però sí que creiem que no s'estan plantejant unes línies d'actuació o una estratègia que se pugui treballar al llarg de la legislatura pel que fa a temes de gran importància com és la situació d'atur que trobem actualment a la ciutat, el tema de la responsabilitat en els projectes faraònics i aquestes hipoteques del passat que arrastrem. Des de Reus a prop ens preguntem, ha arribat als ciutadans la feina feta? Estan contents dels resultats obtinguts? Què opinen els ciutadans de Reus dels primers 100 dies del nou govern? 100 primers dies de govern de Convergència, la veritat és que no he notat gaires canvis encara, perquè potser tampoc és que no m'hi hagi fixat massa, però de moment l'únic que he notat és la festa major ha sigut una mica més fluixa, però no sé, no crec que sigui del govern que hi ha ara, sinó de la situació actual. El tema de l'hospital també és algo ja d'àmbit nacional, no només de la ciutat. I res, els bancs aquí a la plaça Mercadal m'han agradat molt, que és el més recent que hi ha ara mateix i de moment tot molt bé. Bé, valorar 100 dies del govern trobo que és poc temps per un govern que tot just acaba de començar, i més després del canvi tan important a nivell polític que hi ha hagut a la nostra ciutat. Després de 32 anys amb un color a l'Ajuntament, ara que hi hagi precisament el color oposat a l'Ajuntament, trobo que és poc temps per valorar-ho. El que sí que està clar que en 4 anys que els hi queda, menys de 4 anys, no es pot viure de la micropolítica. Suposo que d'aquí un temps haurem de veure algun canvi així una miqueta gran, entre cometes, per poder-lo valorar una miqueta millor, perquè el que ens pot viure és posant i traient bancs de les places i carrers. Crec que els 100 primers dies s'han notat canvis, sobretot a nivell de mobiliari, cuidar carrers i aspecte de la ciutat, sobretot a la zona centre, ha millorat força. I crec que també li faria falta millorar respecte a les festes. Les festes les tenim una mica malament, sobretot de cara als locals d'hostaleria. Les festes és una època que treballem menys que mai en mes de mes, cosa que en tot arreu és diferent, no? És més. Després d'aquests 100 dies penso que amb el nou govern el que és respecte a les festes majors crec que s'ho podria haver currat una miqueta més, que sobre els dos anys, els últims 2 anys ha sigut molt bé la festa, però aquest any crec que ha sigut molt pèssima, no podien haver fet molt millor. Els 100 primers dies de govern aquí a casa nostra crec i opino que ho estan fent bastant bé, encara que, perdoneu, igual no ho hauria de dir, però per fer-ho més bé que feien no cal córrer gaire tampoc, però jo trobo que inclús això dels bancs està molt bé, no com aquell dia que ens vam aixecar i vam trobar 30 jardineres, no com la plaça aquella del carrer Muralla i Banys, que tenim unes estàtues, unes pedres que no sabem per què serveixen, però han costat uns calés. Aquests almenys han començat una mica moderats.
esperem que segueixin així. Home, jo conec molta de la gent que ha entrat i em sembla gent molt acceptable. I fins aquí 100 dies i més. Ens acomiadem fins al proper Reus a prop.